pujada del primer tren de la tarda cap a Puigcerdà. No ho he mirat, però segur que ve retard. Dia espectacular aquí a Toses, amb boires, una mica de fresqueta. I això que ha sigut arribar i moldre. Aquí tenim la 125 reformada i la següent, la 123. I cap al túnel de Toses. Espectacular avui per aquí dalt. Espectacular. Adéu-siau.